Començarem l'acte, el debat de Hi ha una manera catalana d'entendre el món. Ens acompanyen en aquest debat Francesc de Castro, de la Fundació Francesc Pujols, Jordi Graupera, professor de filosofia, en Max Pérez, filòsof, i l'Alba Pedrós, també filòsof. D'acord? Comentaven els ponents que ells començaran fent l'exposició i després, si algú vol fer alguna intervenció o té alguna pregunta a fer, estan disposats a respondre. Bon dia i benvinguts a aquesta tertúlia. Estava anunciat que ho faria la Teresa Amat, que també és patrona de la Fundació Francesc Pujols, però ahir va donar positiu per Covid i jo que pujava d'acompanyant i no havia de fer res, doncs em toca intentar moderar això, aquest acte. I clar, el títol és Hi ha una manera catalana d'entendre el món. És una afirmació perquè no hi ha cap interrogant, és contundent. Llavors aquí, des de l'Acadèmia Filosòfica que m'acompanyen, doncs ells intentaran explicar-nos com si això és cert o si estem equivocats d'osques. Ens acompanyen el Jordi Graupera, que el tinc aquí al meu costat a la dreta, que és doctor en filosofia, a més està de professor de filosofia, ha sigut periodista, ha estat en tot un reguitzell de diaris i de mitjans de comunicació. Després tenim en Max Pérez, que és graduat en filosofia per la Universitat de Girona. Actualment està fent el doctorat. I l'Alba Pedrós, que també és graduada en filosofia per la Universitat de Girona i que entre el Max i l'Alba han presentat i han publicat diversos llibres sobre Francesc Pujols. Els dos s'han atrevit a barallar-se amb els famosos papers d'en Francesc Pujols i a més han aconseguit posar-hi alguna d'ordre, perquè ha sortit primer varen publicar la història, el pròleg de la matemàtica de la història d'Alexandre Deulofeu, que era amic de Francesc Pujols, i en Francesc Pujols havia escrit un pròleg, però aquest pròleg no va sortir a la primera edició perquè la censura no ho va permetre, però havia quedat com que era d'aquelles coses mítiques que es diuen i mai han aparegut. Ells van posar-se a buscar i de seguida va sortir el famós pròleg. Van haver de treballar perquè a partir del manuscrit primer passar-ho per escrit i entendre què deia, que és una mica complicat, i al final va sortir el llibre el pròleg de la matemàtica de la història del Deulofeu. Després es varen posar a donar a conèixer la figura de Francesc Pujols i varen fer una introducció necessària al pensament de Francesc Pujols, que és d'Edicions Andana de l'any 2020, i ara ha sortit fa cosa d'un mes La meva carn que tu ensenies, que són unes memòries sentimentals de Francesc Pujols, que està fet per editorial Fonoll i La Mira, i que són també tot de documents que hi havia per allà a la Fundació Francesc Pujols, que ells varen anar recollint i varen ordenar, i ha sortit aquesta obra que era totalment inèdita i a més n'hem fet una comprensió per entendre aquests escrits, que alguns són una mica incomplerts, li van haver de donar una continuïtat, veure si un continuava de l'altre, i aquesta és
la situació en què estem. Com que ells són els filòsofs, els tres acompanyants, deixo l'Alba o el Max, qui vol començar? Va, li donem preferència a les dones, aquell feminisme mal entès, i li donem preferència. Bé, doncs moltes gràcies en primer lloc als responsables de la Fira de Lletres per haver-nos convidat. Nosaltres venim a parlar una mica, de fet el debat es titula si hi ha una manera catalana d'entendre el món, però també una mica a propòsit precisament de Francesc Pujols, i és per això que ens acompanya aquí en Francesc de Castro i hauria d'haver vingut la senyora Teresa Amat, que no ha pogut venir. Així doncs parlarem una mica de tot, una mica de Pujols, una mica de no Pujols, i intentarem emmarcar una mica el debat en aquest context. I per què és rellevant parlar de Pujols davant d'aquesta pregunta, si hi ha una manera catalana d'entendre el món? Perquè, ja ens explicarà, suposo, millor en Max després, a finals del segle XIX i principis del segle XX, això és una qüestió que preocupa molt. I Pujols és una de les persones que fa una contribució més interessant i més important a aquest debat amb la seva obra El concepte general de la ciència catalana, que és una obra que es va reeditar relativament fa poc, no gaire, el 2012, si no m'equivoco, sí, i que, entre d'altres, pretén fer una mena de genealogia del pensament català en el qual ell mateix s'hi incorpora. Per tant, això, anirem parlant una mica de tot, i de fet potser després també surten coses que no siguin vinculades amb Pujols. Perdoneu. No, per a tots vostès, per al públic, ja saben que Francesc Pujols és molt probable que el coneguin com un personatge excèntric de la cultura catalana. Algunes d'aquestes frases famoses, com que deien que els catalans arribarà un dia que ho tindrem tot pagat. És un personatge que efectivament té molt d'anècdota, va calar d'alguna manera en l'imaginari popular del catalanisme, pràcticament fins als nostres dies, però que malgrat això té una obra, com deia el Francesc, filosòfica molt important i que malauradament no ha estat encara gaire treballada. Entre d'altres coses perquè l'obra encara resta inèdita en la gran major part. És a dir, el que tenim fins avui de Francesc Pujols encara és la punta de l'iceberg. Però és un personatge fascinant, Francesc Pujols. Us convido a que el vagin coneguent. És un personatge que neix a finals del segle XIX, però que ja a ben principis del segle XX forma part, diguéssim, s'implica directament amb el moviment modernista i que després s'embolcarà amb el moviment noucentista. Va ser apadrinat per Joan Maragall directament, perquè Francesc Pujols, abans de ser filòsof, es va anar a autodenominar de poeta i va tenir obra pròpia en poesia i, per tant, va estar vinculat també amb grans intel·lectuals a la Barcelona de l'època, com som, per exemple, en Josep Maria de Sagarra, que eren molt amics, a l'Ateneu Barcelonès, que era un dels seus centres, i també Francesc Pujols va ser conegut per tenir un molt bon ull en la crítica artística. Va ser un personatge que es va dedicar a anar descobrint i fent apologia d'artistes catalans que existien en aquell moment. També ell creia que no només en filosofia, sinó també en pintura, en art, hi havia una manera de representar el món a la catalana, artísticament parlant. I és molt rellevant que Francesc Pujols va ser un dels personatges que va reivindicar més primerenquament Antoni Gaudí. Per posar-los un exemple, quan tothom criticava la Pedrera o criticava la Sagrada Família, Francesc Pujols escriu un llibre, la visió artística i religiosa d'en Gaudí, que el tens aquí, llibre magnífic, el recomano. Ja veuen que és molt breu, però que és una mena de profecia per tots els catalans, que ens diu no només que ho tindrem tot pagat, o que ho tindrem tot pagat en part per al senyor Gaudí, que vindran de tot el món a veure'ns, perquè el senyor Gaudí atraurà a tothom. I a més, Francesc Pujols també va ser un profeta de Salvador Dalí. Quan Salvador Dalí començava tot just i la seva família encara dubtava si deixar-lo estudiar arts o no, perquè aquest nano és un tarambana, sembla ser que li van demanar consell directament a Francesc Pujols, perquè eren amics amb la família. I Francesc Pujols va anar a veure els quadres de Salvador Dalí i va dir no, aquest nano val, aquest nano endavant. I Salvador Dalí sempre va estar en deute amb Francesc Pujols, fins al punt que ben a prop d'aquí, a Figueres, a l'entrada del Museu Dalí, hi tenen un grandíssim monument dedicat a la filosofia catalana i al seu geni, que és Francesc Pujols, ho posa a la placa. És a dir, que la qüestió de la filosofia catalana, de si existeix un pensament català, si existeix un art català, Francesc Pujols
i és present, i encara ens topem a la porta amb ell quan anem al Museu Dalí i s'hi topa mig món, quan va a Figueres a veure el Museu Dalí. Per tant, és interessant que entenguem la importància d'aquesta figura, jo penso, i com efectivament va treballar aquesta qüestió que ens deia l'Alba, que des de final del segle XVIII, sobretot a partir del XIX, es plantejava en aquell moments que si existia una filosofia catalana. Tampoc no vull anar acaparant, si voleu anem parlant, o com ho... vas fent cunyes, no? Perfecte, no, com vulguis. Jo crec que aquí Francesc Pujols, com es deia, doncs té molt a dir, i amb la qüestió de la filosofia catalana, perquè si ara tots vostès anessin parlant amb qualsevol d'aquí i diguéssim digui'm el nom d'un escriptor català, o escriptora, Mercè Rodoreda, que sí, que et sortirà, digui'm el nom d'un artista català, com els que dèiem ara, Gaudí, digui'm el nom d'un filòsof català. Curiosament no els tenim tan a la mà, no els coneixem tan en profunditat. Quina és la gran obra de filosofia catalana? Creuem la frontera aquí a prop i anem a França i preguntin als francesos. Els de seguida els diran algun nom, òbviament, Descartes, per exemple. Però què ha passat? Com és que a Catalunya els filòsofs els tenim d'alguna manera més allunyats? Aquí hi ha hagut un canvi de visió que no tenim en altres països. I això es deu en part a que no coneguem els nostres filòsofs i no hem fet una tasca de recuperació sistemàtica del patrimoni filosòfic, perquè és patrimoni també nostre. I tenim obres com la de Francesc Pujols, que els deien que encara està pràcticament inèdita, escrita en català, escrita en castellà, és a dir, en aquest cas la llengua no és essencial en aquest cas, però és que a més també tenim un munt d'autors, per exemple, del món llibertari. Sí, efectivament, perquè de fet si algú s'atrevís a respondre a aquesta pregunta que plantejava en Max, si saben algun filòsof català, és molt probable que sortissin noms possiblement més vinculats a la universitat o possiblement que hagin sigut més o menys reeditats recentment. Què passa? Segurament és una cosa que anirà sortint a la conversa, però què passa? El cànon filosòfic, el poc cànon filosòfic que arriba a existir, és realment molt incomplet. Hi ha molts altres pensadors catalans vinculats, en Max comentava ara, al món llibertari, no només al món llibertari, vinculats en general al món lliure pensador de finals del XIX i principis del XX, que si bé tenen una obra filosòfica molt interessant, no han sigut reivindicats com a filòsofs catalans, perquè hi ha hagut aquests intents de construir discursos mitjanament coherents, intents com el de Francesc Pujols mateix, però no és l'únic, que de fet no els han tingut prou en compte. Però realment, si haguéssim de pensar quins són els filòsofs catalans que han tingut més rellevància a l'estranger, fins i tot a banda, per exemple, d'un Ferrer Mora, nosaltres estem en col·laboració sempre amb la Càtedra Ferrer Mora de Pensament Contemporani de la Universitat de Girona, però això ja és molt més tardà. Si haguéssim de pensar altres pensadors que hagin tenir una rellevància a l'estranger, doncs possiblement alguns serien precisament del món lliure pensador. I penso molt concretament en un cas, un personatge, Pompeu Gener, no sé si els arriba a sonar, que és un filòsof de primeríssim nivell, que va estar en contacte amb el món positivista de primera línia, finals del XIX, principis del XX. En aquest cas, aquest senyor, Pompeu Gener, era amic personal de Littré, segons sembla. És un personatge que té una obra parcialment en català, parcialment en castellà, molt, molt interessant, que no ha sigut reeditada en absolut i que de fet no ha acabat formant part del cànon possiblement perquè no combrega amb segons quines maneres de fer l'obra d'aquest personatge en qüestió. No, sí, és que justament la qüestió que dèiem que existeix un pensament català quan els referents que tenim avui dia moltes vegades que els catalans som sent assenyada. Quantes vegades s'ha dit això, no? Els catalans tenim una forma de ser a l'hora de pensar i de relacionar-nos amb el món. Els referents que tenim són un constructe concret que ve especialment del món eclesiàstic i del món conservador. Quan pensem en el seny podem pensar tots en el famós Torres i Bages, de Josep Torres i Bages, el bisbe, que efectivament va escriure la famosa tradició catalana en què defensava l'existència d'una tradició de pensament català. Estem parlant de finals del segle XIX i l'Església catalana efectivament va tenir un gran interès per aquesta qüestió, entre altres per diferenciar-se de l'Església castellana, de l'Església espanyola, i aquí hi havia molt ficat la reivindicació de la llengua en l'Església, del català en l'Església. I aquesta gent efectivament defensen uns valors que
que els pensadors catalans són uns i no uns altres. Són el seny, perquè qui hi havia a l'altra banda? Efectivament, a l'altra banda hi havia lliurepensadors, hi havia anarquistes, hi havia republicans, hi havia tot de persones que també tenien pensament original i que, si bé en molts casos és en castellà, en un principi, cap als més mitjans del segle XIX, molt sovint és en català. Què passa? Que en certa manera s'apropien l'ús de la llengua. Jo penso ara mateix en un Lluís i Pujals, que és un filòsof lliurepensador, anarquista, republicà, masó. Tota aquesta mena d'adjectius acaben anant molt sovint junts. Un pensador original, que efectivament publicava en català i tenia una revista molt interessant, La Tramuntana, que era en català. Però després es fa aquesta associació entre segons quina manera de veure el món, de veure la filosofia, molt més arrelada aquest concepte de seny que comentava en Max, molt més arrelada a l'Església pròpiament, i de fet la tradició lliurepensadora posterior molt sovint escriurà en castellà, però no sempre. Llavors es crea d'alguna manera un cànon, igual que es crea el cànon de la literatura catalana. Quan parlem de la filosofia a Catalunya, dels filòsofs catalans, s'acaba creant un cànon molt ideologitzat, amb una ideologia molt concreta, molt conservadora, i que deixa fora, com ens deia l'Alba, molta gent. Aquesta qüestió és la que acaba significant, la que ens acaba plantejant. Existeix un pensament català i ens acaba donant una visió, com dèiem, molt carca, si em permeten, de la qüestió. I molt monolítica, en el fons, però de fet és un constructe. En el fons hi ha molta altra gent que ha quedat als marges d'aquest cànon, pròpiament. I concretament aquí és on Francesc Pujols té un paper, jo crec, important, perquè és un personatge descarat, és un personatge que en els llibres de filosofia hi posa acudits. Sí, acudits. Sembla que els filòsofs a vegades no puguem riure, no puguem parlar de bromes, no? I Francesc Pujols aquí, d'alguna manera, hagués pogut significar per a la història del nostre pensament com un tercer moment, una tercera fase, perquè podem dir, tenim el modernisme, després vam tenir el noucentisme, amb Eugeni d'Ors com a pensador central, però pensin que Eugeni d'Ors, si llegeixen el sobre, és un pensador molt, diguéssim, conservador en certes mesures. I el catalanisme es va anar aliant amb aquesta visió de l'art en general, de la política també, i hagués pogut haver, i això és una tesi que va defensar un altre filòsof català molt interessant, Llorenç i Jordana, Rodolf Llorenç i Jordana, un personatge magnífic, té una obra, si no la coneixen, busquin-la, meravellosa, Com hem estat i com som els catalans. Magnífica, és una obra magnífica. I què ens ve a dir? D'alguna manera ens ve a dir, els catalans som assenyats tant com desassenyats. És a dir, no hi ha tal cosa com ser assenyat o desassenyat. Som com som i serem el que voldrem ser. Aquesta és la tesi també del llibre. Nosaltres decidirem el que vulguem ser. No ens vindran de fora i ens imposaran si som assenyats o no. Hem de veure els filòsofs catalans que hi ha hagut. I efectivament hi ha hagut Eugeni d'Ors, però també hi ha hagut Francesc Pujols. Llorenç Jordana defensa. Després del modernisme, després del noucentisme, hi hagués pogut haver una mena de, ell diu, un nou modernisme, una cosa nova, en la qual Francesc Pujols hi hagués tingut segurament un paper molt important, però que no es va donar, lògicament, per la qüestió de la guerra, del trencament i de l'exili del catalanisme que estava entès en aquell moment. Per tant, efectivament, no es va poder donar. Aprofito per fer una recomanació. De fet, el mateix Llorenç Jordana, en aquesta creuada, en el fons, que té contra el noucentisme, té una obra molt interessant, que és La ben nascuda, que és una rèplica a La ben plantada d'Eugeni d'Ors. I és un llibre fantàstic, perquè en lloc de parlar-nos d'una dona que pràcticament no té veu, que és una mena d'idealització estranya que si se la miren des d'una perspectiva de gènere realment fa bastanta por, parla d'una dona de carn i ossos, que té desig, que treballa, que va veure el seu promès a la presó, que està vinculada políticament, i és un llibre fantàstic que forma part d'aquesta mateixa també projecte de construir una cosa diferent també després del noucentisme. Em sap greu interrompre-us. No. No, vull dir que és superinteressant. O sigui, que trobo que aquesta, no sé, o sigui, sembla guionada de lo ben que aneu passant la pilota l'un a l'altre. Realment em sap greu interrompre. Jo vull dir diverses coses avui, però sobre tot això que esteu parlant, m'agradaria dir-ne un parell. La primera és que la raó per la qual la tradició filosòfica catalana... Espera, faig una prèvia per dir, gràcies per convidar-me a ser aquí. Dos, jo no sóc un expert en filosofia catalana com ho són aquest parell de genis desbocats
que si fos per ells ens castigarien a una habitació a llegir 14 autors abans de continuar parlant, i per tant no puc parlar amb la mateixa autoritat que parlen ells, però sí que vull unes reflexions que sí que he fet al llarg de la raó per la qual jo conec poc la filosofia catalana és perquè he estudiat filosofia a Catalunya. És una paradoxa, però és així, és a dir, la filosofia catalana a Catalunya s'ensenya poc, malament, i de manera, diguem-ne, una mica menys creativa fins i tot, no? O sigui, costa molt trobar no només la tradició en el sentit de trobar les obres publicades, sinó costa trobar el fil de raonament que va passant de deixebles a mestres i de mestres a deixebles i que arribi fins a l'estudiant banal, diguem-ne, que es matricula i no sap exactament on s'està matriculant. Però ser català és una joia perquè cada generació podem descobrir tresors com si fossin de nou, diguem-ne, no? Perquè ens sembla que hem fet el gran descobriment a l'arxiu, perquè com que està tot per fer, doncs diguem-ne, tinguem aquesta joia, no? I per tant, la gent que ens dediquem a la filosofia en català ens trobem en algun moment de la nostra vida redescobrint coses que és una gran joia perquè tens la sensació de ser el primer a arribar a un lloc on no hi havia arribat mai ningú, no? I aquesta joia se us veu a vosaltres en el vostre entusiasme. Però jo crec que la raó és bastant senzilla, en realitat. La raó és perquè la filosofia, per definició, és un pensament perillós. L'ethos del filòsof, el filòsof és algú que escriu contra ell mateix, escriu contra la seva família, escriu contra el seu país, escriu contra la seva tradició, encara que l'acabi afirmant, i acabi afirmant-se ell mateix, afirmant la seva família, afirmant el seu país i afirmant la seva tradició. I aquest país, tota la literatura al voltant de la idea de seny, no és més que una literatura al voltant de la idea de repressió, no? O sigui, el seny és un vehicle que serveix per convèncer tothom que el que t'és propi és reprimir-te, no? I que per tant tot el que no sigui reprimir-te no t'és propi. I això fa que surin una sèrie d'autors i una sèrie de reflexions que estan pensades per evitar els aventurers. Els aventurers són gent, diguem-ne, denostada en el país perquè posen el país en perill. L'aventurer és algú que, diguem-ne, el primer que li interessa és el conflicte, el primer que li interessa és allò que no ha vist mai abans ningú i per tant corre el perill d'arrossegar el país cap a la guerra, bàsicament. I això és veritat a totes les manifestacions culturals, particularment en la política, que diguem-ne, que és igual, particularment en la política, i es veuen altres coses, heu citat a Dalí, podríem citar Pla, podríem citar Gaudí, que són aventurers de la cultura que el preu que paguen per la seva genialitat és la asocialitat d'una manera o d'una altra. Dalí paga la socialitat per la via de l'excentricitat, no? És el geni, és el boig, no? Com que és boig se li permet ser un geni. Pla paga el preu de la genialitat per la misantropia, no? És algú que s'aïlla en un mas i passa la gran part de la seva vida no participant dels afers públics perquè odia la humanitat, no? Gaudí és el sant, és una altra forma de socialitat, no? És l'home que viu tancat en el seu taller i que va cada dia a missa i que és un beat i que per això se'n foten Carner i Rossinyol, no? I tota aquesta gent se'n foten perquè és un beat, no? I per tant cadascú va pagant el preu de poder ser un aventurer a costa de no intervenir en l'espai social, no? O sigui, a costa de retreure's. I la filosofia, això li és molt difícil, perquè la filosofia és... Això és un tòpic, no? Però el Zaratustra, no? El llibre de Nietzsche que tots els adolescents llegeixen i se n'enamoren, comença amb Zaratustra baixant de la muntanya a la ciutat, no? És el gest filosòfic primer, és quan el pensador s'atreveix a baixar a la ciutat i a intervenir en el debat públic, en aquella escena que és la més famosa de tota l'obra de Nietzsche, no? Que és l'home que apareix amb una llanterna quan encara és de dia, però va amb una llanterna, és de la seva llum pròpia i diu Déu ha mort, no? Déu ha mort, això apareix a la genealogia, no? Déu ha mort, no? És el filòsof que baixa a la ciutat a anunciar una cosa que ningú està preparada per sentir, ningú encara està preparada psicològicament per sentir. Això és el filòsof. Això és veritat també doncs, de tots els grans filòsofs. El nostre gran filòsof, que no l'heu citat però que és el que tothom té al cap quan es diu filòsof català, que és Ramon Llull. Ramon Llull també és, diguem-ne, el poeta cortesà faldiller que fa la transformació cap al filòsof, vol canviar la història i aleshores on va? No es tanca en una ermita, no es tanca en una muntanya, sinó que va al món a intentar... i així mor, anant als musulmans a convèncer que la religió veritable és, etc. I per tant, el filòsof és aquest individu. Qualsevol que sigui filòsof, bo o dolent, perquè això ja no se sap en el moment,
és algú que el que pretén és sacsejar el món amb el seu pensament. I això a Catalunya és perillós, i per tant tota la gent en català que ha fet aquest esforç, siguin més positivistes o menys, siguin més lliures pensadors o més pro-establishment, siguin més bons escriptors o més mals escriptors, la simple presència d'un raonament filosòfic és trasbalsant i porta a la societat al caire de l'abisme. Jo crec que en aquest sentit Francesc Pujols és el paradigma d'això, no? És l'individu que per una banda té el poder reflexiu dels més profuns que ha donat, jo crec, el segle XX en català, i jo defensaré després, o ara mateix, que també a nivell europeu, vull dir, crec que té una visió que és extraordinària, però no és una persona asocial en cap de les seves formes, excepte la caricatura d'estrafolari que se'ns ha venut, no? Durant moltes dècades Francesc Pujols ha estat l'equivalent al nostre Sòcrates. És algú que coneixíem per les iteracions de la seva obra que apareixen en obres d'altres. Apareix en l'escultura de Gaudí a Figueres, apareix en Pla de manera molt present, apareix en Maragall, és un filòsof que sabíem que era molt bo perquè se'ns havia dit que a les tertúlies de l'Ateneu, se'ns havia dit que en els articles de premsa, se'ns havia dit que en la filosofia informal era un inspirador de pensament per tots els altres, de la mateixa manera que Sòcrates o Jesús eren individus que coneixem per l'obra dels altres. Però clar, la gran joia de les darreres dècades, suposo que gràcies a la Fundació i gràcies a gent com vosaltres, és que de sobte hem descobert que la seva obra s'aguanta per ella mateixa, que no necessites a Dalí, no necessites a Pla, no necessites a Maragall per adonar-te, que no necessites haver parlat amb Pujols per adonar-te que Pujols és un pensament de primera línia. I l'última cosa que dic en aquesta introducció és que ha sortit fa poc aquest llibre, que és el Descartes i Comte en el pensament occità, que diguem-ne que és una versió més digerible de la ciència catalana, diguem-ne, i que jo és la primera vegada a la meva vida, que exceptuant Ramon Llull, que és la primera vegada a la meva vida que llegeixo un llibre escrit en català, no dic traduït en català, un llibre de filosofia escrit en català que penso, això està al nivell de qualsevol altre llibre escrit en qualsevol altra llengua del segle XX. O sigui, aquest és un llibre extraordinari. És un llibre que a mi em fa pensar molt en pensadors polonesos com Kolakowski, o em fa pensar, que en parlaré després, en pensadors americans com Michael Walzer, o em fa pensar en Richard Rorty, o em fa pensar en pensadors francesos. És a dir, és un llibre que incardina el debat català no des del folklore, no des del localisme, no des de la història del pensament català com una mena d'arqueologia dels nostres autors, sinó com una reflexió que serveix per penetrar totes les altres reflexions del món, totes les altres filosofies del món, d'una manera lúcida i oberta, i que hauria de convertir-se de manera pràcticament immediata en el llibre fonamental per entrar Francesc Pujols a les facultats de filosofia del país. O sigui, les facultats de filosofia del país haurien d'estar fent ja aquest setembre una assignatura específica, un grup de lectura, un grup de treball, el que fos, sobre aquest llibre, que fos el pòrtic que obrís a tota l'altra obra de Pujols i a tota l'altra obra dels filòsofs que aquí apareixen, catalans i no catalans, que serveixen per interpretar el món. No? Per tant, és un lament, no? És un lament que hagi estat Sòcrates tant de temps, diguem-ne, però és una joia haver descobert que també és Plató. És a dir, que pot ser l'autor que de les seves converses en va sortir una tradició, però també és l'autor que en la seva lletra hi apareix un pensament sistemàtic o sistematitzable que ens permet a tots els altres produir una obra que fins ara no s'havia produït. I després ja parlaré sobre la pregunta sobre si hi ha una manera catalana de veure el món, que aleshores el que vull és discutir-me amb Pujols, perquè crec que és el que està... Podríem dir que el pensament, heu citat el Ramon Llull, en el concepte general de la ciència catalana és el pal de paller, el que inicia aquest pensament. Realment Llull inicia un pensament autòcton, un pensament especial a dins del seu moment. Pujols adopta la famosa escala de la vida de Pujols, que no és res més que una de les escales de Llull, precisament també. Sí, és a dir, jo mateix, abans ho has dit, estic fent la tesi doctoral i estic treballant una mica la qüestió del que segle XIX i sobretot el segle XX se'n va anomenar les filosofies nacionals. Va haver-hi un moment en la història intel·lectual del nostre continent, d'Europa, que es creia fermament
que hi havia tal cosa com pensament català, que hi havia tal cosa com pensament francès, pensament alemany, però essencialment diferent. És a dir, que efectivament els alemanys filosofaven d'una manera diferent que els francesos i que els anglesos i que els catalans nosaltres vam intentar, per dir-ho així, fer la nostra pròpia versió. Jo crec que s'ha de diferenciar, perquè ens entenguem, el valor de veritat d'aquest tipus de discursos que es van generar al segle XIX, és a dir, si efectivament són verdaders, que hi ha una diferència essencial entre el pensament alemany i el pensament català, això és una cosa, i l'altra és, jo crec, entendre el context històric en què això genera i en la qual Francesc Pujols està inserit, i com Francesc Pujols ho deia, amb Torres i Bages, Salvador Bové, que és un altre pensador també molt desconegut a casa nostra, i tants altres, no? Frederic Lescar, etc. Llavors, d'una banda jo penso que efectivament hi va haver aquest esforç per construir filosofies nacionals, i una de les característiques principals d'aquest tipus de moviment va ser, anava a dir apropiar-se, però no sé si és exactament la paraula, mitificar pensadors nacionals, és a dir, de la pròpia terra, antics. En el nostre cas, Ramon Llull és el gran filòsof, però també, clar, la desgràcia i la virtut de Ramon Llull és que va ser tantes coses per nosaltres, l'iniciador de la literatura, i també és el gran filòsof, no? Llavors, hi ha una tendència en el pensament català d'apropiar-se d'aquests pensadors i fer-los els grans herois de la filosofia catalana, molt diferents als grans pensadors espanyols. I aquesta és una gran cosa, perquè Marcelino Menéndez y Pelayo, per exemple, una de les fites, diguéssim, del segle XIX espanyol, ell defensa que Ramon Llull és també una de les fites del pensament espanyol. I d'alguna manera Francesc Pujols, Torres i Bages i tota aquesta trepa li retreuen a Marcelino Menéndez y Pelayo dir no, perdoni, Ramon Llull és una manera de pensar típicament catalana. I llavors ho justifiquen. Aleshores, per tant, diguéssim que tenim un intent que va molt lligat amb l'auge del nacionalisme al nostre país i arreu d'Europa, especialment vinculat també amb la Primera Guerra Mundial i la necessitat de, per exemple, a França i Alemanya, molt clarament, esclar, reivindicar-se i crear un discurs molt monolític del que és la nació. Llavors, aquests pensadors hi tenen un paper. Francesc Pujols escriu el seu gran llibre de filosofia d'aquesta qüestió l'any 1900, el publica l'any 1918, és a dir, a l'últim any de la guerra. I en allà, com deia l'Alba al principi, ens fa una genealogia del pensament català, aquesta mitificació dels grans pensadors. No només Ramon Llull, també Ramon Sibiuda, que és un pensador d'arrel lul·liana, també molt desconegut, malauradament, a casa nostra, a final del segle XIV, a principis del segle XV. Aleshores ell els agafa i diu, sí, aquests són els representants de la manera de filosofar catalana. I per això Francesc Pujols ens diu, jo continuo en el fons filosofant igual que ho feien Llull, igual que ho feien Sibiuda, i per això s'apropia d'alguns de les metodologies, podríem dir, de pensament, com podia ser, com deies bé Francesc, l'escala de la vida, que és una de les claus de la filosofia de Francesc Pujols. I aquest llibre que estaves reivindicant tant i que m'agrada molt com l'has reivindicat a més, que és el Descartes i Comte en el pensament occità, és un llibre molt particular perquè és com la segona part del concepte general de la ciència catalana, d'aquest primer llibre, i que l'amplia d'alguna manera, i que és molt interessant el context en què genera aquest llibre, oi? Sí, de fet, si el concepte general de la ciència catalana es publica aquest any 18-19, per tant, després de la Primera Guerra Mundial, el Descartes i Comte el publica, de fet, no el publica, el Descartes i Comte l'escriu, el prepara a l'exili. Francesc Pujols va haver de marxar a l'exili l'any 1939. Això és una cosa que el llibre que hem acabat de publicar, el de La meva carn i tu ensenies, vam poder esbrinar una mica més les circumstàncies de la seva marxa a l'exili. S'està un temps amb Pau Casals a Prada i després va a Montpeller. I a Montpeller coneix Artur Bladé de Zumbila, que és un personatge molt, molt interessant, un cronista de la seva terra, un cronista sobretot de l'exili. Té obres sobre les converses, en el fons, amb personatges que convivien amb ell amb l'exili. En té una sobre Pompeu Fabra, en té una sobre Rafael Moragas, Moraguetes, que és un amic personal de Pujols, i té el seu fantàstic Francesc Pujols per ell mateix. I jo m'imagino el senyor Bladé com un personatge molt peculiar que devia anar tot el dia amb la seva llibreta apuntant totes les interaccions que tenia que li semblaven maques de recordar, en el fons.
per fer després uns apunts i uns llibres que són fantàstics. I de fet, aquest llibre és el resultat, en el fons, també de les converses de Pujols amb Blader, de fet, d'uns apunts que Pujols tenia elaborats, i en el fons qui va mecanografiar-lo és Artur Blader de Zumbila. I també és interessant pensar que, si bé el concepte general de la ciència catalana és aquest intent de fer aquesta genealogia del pensament català, parant atenció als pensadors catalans, un cop s'exilia, adopta una perspectiva més àmplia i comença a parlar de pensadors europeus. I això ho fa des de França, i crec que això també li dona més interès. Sí, efectivament. Clar, a algun lector potser li semblarà estrany que el primer llibre d'aquest de filosofia de Pujols que en dèiem és el concepte general de la ciència catalana. Aquesta paraula ciència aquí no ens ha d'espantar, en aquest cas significa filosofia, una qüestió, diguéssim, de ciència en un sentit intel·lectual. Però en aquesta segona part, que com deia l'Alba molt bé, estiu des de Montpeller a l'exili, no diu català, diu occità. I com pot ser això? Què li ha passat a Francesc Pujols? És curiós perquè estant a l'exili ell mateix sembla que va voler ampliar aquesta apropiació que deia jo de pensadors en general per el nacionalisme català, d'alguna manera, per aquesta filosofia catalana, per aquesta manera genuïnament catalana de pensar, segons ell defensaven, a tot el que en deia Occitània, que venia a ser pràcticament gairebé part del sud de França. Avui tenim el departament, tota aquesta zona d'Occitània, coincidiria més amb l'actual que no el que històricament a vegades se n'ha dit. I llavors fixin-se que hi inclou personatges com Descartes, és a dir, el que els francesos hi reivindicarien pràcticament com una figura nacional, i Comte, que era de Montpeller, i per tant és un personatge que Pujols l'inclou d'alguna manera com a català, però perquè al fons els catalans compartim una mateixa manera de pensar. Ell defensa amb Occitània. D'alguna manera és una maniobra per reivindicar una mena de prepaïsos catalans, perquè ens entenguem, una visió més oberta del que volia dir estrictament català. Ens n'hem anat per les branques, Francesc? Però aquí entremig tindríem l'evolució i els principis immutables i la religió i la moral, que eren dos llibrets que s'ha editat tots junts, que són de l'any 21, precisament, del 1921, que ara és el centenari. La Fundació Aprofitem per reeditar llibres aprofitant centenaris i dates importants. Seria el punt d'inflexió entre el concepte general i el Descartes i Comte en el pensament occità? De fet, jo crec que la religió i la moral... O sigui, com una evolució del pensament a dins de Pujols. Efectivament, i també un canvi, en el fons, un cert canvi de tema. Possiblement la religió i la moral i l'evolució i els principis immutables són les primeres obres en què Pujols posa molt de la seva part. Si abans havia parlat del concepte general, havia parlat d'altra gent, ja elaborant el que ell en deia aleshores sompèptica, després, a l'evolució dels principis immutables, ja comença a fer una proposta pròpia, ja comença a obrir camí al que serà després el seu sistema filosòfic més ben elaborat, per dir-ho d'alguna manera, que és la hiperxiologia, que acabarà tenint el seu cim, d'alguna manera, també a l'any 1931, quan Josep Pla va publicar el poc famós Manual d'Hiperxiologia, que és una obra imprescindible per entendre Pujols, però que no va arribar-se a reeditar mai ni sols forma part de les obres completes de Pla. Per tant, d'alguna manera comença parlant d'altra gent, comença situant-se en aquesta tradició, fa la seva pròpia aportació i un cop a l'exili torna a intentar resituar aquest debat una altra vegada. I, de fet, aquestes dues obres que comenta són molt interessants perquè resulten més accessibles també que el Manual d'Hiperxiologia per entendre de què va Francesc Pujols, en el fons. Sobretot la religió i la moral en fa una distinció bastant interessant i on també ja obre la porta a una de les característiques més peculiars o alguna de les coses que ha quedat també més en aquest imaginari popular. M'ha agradat molt abans això que comentava abans l'amic Graupera, aquí aquesta comparació entre Sòcrates i Plató i que Pujols és una cosa i l'altra. I deia que era per lamentar en el fons que hagi sigut el Sòcrates durant tant de temps. I jo crec que és tot el contrari. Ha tingut la sort de ser el Sòcrates, perquè si de fet vas per un carrer i preguntes què se sap de Sòcrates i què se sap de Plató, segurament molta més gent et sabrà dir alguna cosa de Sòcrates que de Plató, molt probablement. Pujols ha quedat a l'imaginari popular, ha sigut una figura popular,
Per què? Perquè té un pensament molt interessant, té un sistema molt elaborat, un sistema complicat d'entendre, però també és una persona que parla de coses que ens poden apel·lar directament. Com ara, per exemple, tota aquesta interpretació, en el fons, estètica de l'erotisme, que és una cosa que hem intentat reivindicar bastant i que surt força en l'obra que acabem de presentar. Per tant, resulta més popular, resulta més entenedor, també per aquesta qüestió de la crítica d'art. És un personatge molt més simpàtic, fins i tot pel fet que en parlen persones, en parla un Maragall, en parla un Pla, però també en parlaven els diaris de l'època i això ho fa molt bonic. Recordo, per exemple, el diari, una revista, la revista Mirador, que sortia publicada durant la guerra, tenia una secció, això és una cosa molt comuna de les revistes de principis de segle, tenen unes seccions amb anècdotes de gent. I recordo un número concretament que em va fer molta gràcia, en què totes les anècdotes, totes i cadascuna de les anècdotes d'una pàgina eren acudits sobre Francesc Pujols. Per tant, és un personatge que ha quedat a la cultura popular i ha tingut la sort de quedar-hi. I cosa que fa també molt fàcil poder fer fa més fàcil, d'alguna manera, poder fer aquesta transició i dir ei, mira, aquest senyor, que era tan conegut, que era tan simpàtic, el senyor Paco, que feia aquests acudits, també feia aquest pensament. El que és difícil, segons com, és fer entendre als filòsofs que conserven la filosofia com una disciplina molt més universitària i molt més acadèmica, que una cosa no va en detriment de l'altra i que el fet que hi hagi acudits o que es faci humor pot ser també una manera de fer pedagogia, en el fons, i no tant. Molt bé, a favor de tot el que heu dit. No tinc cap objecció. A mi m'agradaria, la pregunta que ens feien al debat, si hi ha una manera catalana d'entendre el món, a propòsit de Francesc Pujols, m'agradaria fer una petita reflexió sobre això, si us sembla, i a veure què en penseu. I llavors intentaré explicar això que dieu del canvi que suposa la concepció i tal, que crec que és més rellevant del que ens estem permetent de dir, diguem-ne, no? Hi ha una manera catalana de veure el món? La resposta que jo tinc a aquesta pregunta és sí, i aquest és el problema, no, i aquest és el problema. O sigui, ja sé que no és una resposta gaire agradable, però faré el que podré. I abans he citat dos autors, vaig a utilitzar-los per intentar explicar el que vull dir amb això. Primer entraré per Richard Rorty, que és un filòsof nord-americà molt particular, que que pujolseja una mica, s'ha de dir, que té un article que es diu Justice as Larger Loyalty, la justícia com una lleialtat més gran, en el que comença dient si estiguessis a casa teva i et piqués a la porta un familiar i t'obrissis i et demanés que l'amaguessis perquè ha comès un crim, tu no t'ho pensaries, l'agafaries i l'amagaries. Si veiessis que algú altre és acusat per aquest mateix crim, quan dic un familiar no vull dir el teu cunyat que et cau malament, el teu cosí de València, no, estic parlant de la teva mare, del teu fill, no? D'algú que t'hi va la vida, diguem-ne, no? Si t'assabentessis que algú altre ha estat acusat del mateix crim, aleshores et posaria en una situació una mica més difícil de gestionar, amagar el culpable mentre un innocent està sent acusat. I Rorty diu molt provocadorament, si aquesta altra persona acusada, com més propera fos a tu, més difícil et seria continuar amagant el teu familiar. És a dir, si fos un altre parent, et costaria molt. Si fos el teu veí, et costaria molt. Si fos algú de l'altra punta del món, d'una altra raça, religió, ètnia, llengua, algú que no has vist mai, com més llunyà fos de tu, menys et costaria fer la vista grossa i protegir la teva mare o protegir el teu fill de ser acusat d'aquell crim. I ell diu això, tradicionalment s'ha vist com un conflicte entre justícia i lleialtat. Tu ets lleial a la teva mare, ets lleial al teu fill, però tens un conflicte perquè la justícia és que el pobre innocent que s'ha acusat de l'assassinat que ha comès la teva mare doncs no sigui acusat. Llavors ell proposa que això ho estem veient malament, que això es tracta només d'un conflicte entre lleialtats més grans o més petites. Posa l'exemple dels vegans, no? I diu, tots, encara que no siguem vegetarians, podem admetre que els vegetarians tenen un argument, que és raonable, sobre la crueltat animal, sobre els animals com senten, com viuen, com són tractats. Diu, ara bé, si sabiguéssim que les vaques transmeten una malaltia mortal per tota la humanitat,
participaríem de manera entusiasta en l'holocaust de totes les vaques de la terra. Diu, això torna a ser un conflicte de lleialtats més grans o més petites. Si la teva lleialtat és amb tots els éssers vius o la teva lleialtat és només amb els éssers humans. I aleshores en aquesta lleialtat, depenent del moment de perill, reaccionaries d'una manera o d'una altra. Això ens porta a reflexionar sobre la raó per la qual Rorty fa aquest article, que és per contrarrestar una visió que és molt comuna en la filosofia contemporània de la segona meitat del segle XX endavant, i que els grans noms de la filosofia contemporània han defensat, com ara Habermas, Rawls, els grans noms que s'estudien a les facultats de ciències socials de qualsevol disciplina, que és que tenen una concepció de l'ésser humà que diu: nosaltres naixem amb una concepció mínima que prové de la nostra naturalesa humana. I això es veu en la nostra racionalitat. Ells diuen, la nostra racionalitat és igual per tothom, és universal per tothom, és una cosa compartida, de mínims, però compartida, i està enterrada sota capes de localisme. Està enterrada sota capes de la llengua que parlem, la religió dels nostres pares, la cultura en la que ens hem criat, i l'esforç que hem de fer a la vida és anar-nos desprenent d'aquests parroquialismes, aquestes coses particularistes que ens impedeixen tenir un pensament ètic universal, un pensament polític universal, una idea de justícia universal que ens permeti deixar-nos de barallar, no ser nacionalistes, no ser localistes, no ser tot això, i per tant arribar a un món global, just i cosmopolita, i en el que tots som feliços i vivim a l'Arcàdia de l'ètica compartida. Aquesta és la posició hegemònica al món avui dia. No políticament en el sentit de Trump o de qui sigui, sinó en el sentit filosòfic. Qualsevol opinió contrària a això que jo acabo de dir, que s'expressi en una facultat de filosofia o de ciències polítiques o de sociologia, és automàticament vista com la d'algú que no sap pensar, no té racionalitat, és probablement un nazi perillós, ocult rere capes de marihuana i tatuatges. És anatema, diguem-ne, contradir aquesta visió. Bé, doncs, Rorty i Michael Walzer, que és l'altre autor dels que us vull parlar, han construït un discurs o un argumentari que qüestiona aquesta visió. En el cas de Michael Walzer és un llibre que algú hauria de traduir al català, que es titula Thick and Thin. Thick vol dir gruixut, thin vol dir prim, i que el que diu és, aquests filòsofs, els Habermas i tota aquesta gent, diuen que naixem amb una capa thin, prima, que prové de la nostra racionalitat, de la nostra capacitat de diàleg, de la nostra capacitat de parlar, que és la nostra veritable humanitat, i que això està enterrat sota una capa thick, gruixuda, de cultura parroquial. I Rorty diu, és al revés. Nosaltres naixem thick, és a dir, nosaltres naixem gruixuts. Nosaltres no naixem amb una capa de racionalitat o d'humanitat mínima sobre la que després hi afegim coses, sinó que ja naixem llançats en un món que ja és gruixut tota l'estona, perquè no existeix el món sense una religió o la seva absència, o sigui, un ateisme, no existeix la religió sense una llengua, no existeix la vida sense una llengua, no existeix la vida alingüística, sempre és lingüística, i una llengua és una tradició, és una història, etc. No existeix el món sense història, no existeix el món sense relacions humanes. Nosaltres ens socialitzem d'una manera completament gruixuda. Això és el que ens permet accedir a la justícia. Nosaltres sabem pensar la justícia, sabem pensar l'ètica, sabem pensar la moral, sabem pensar la cultura, perquè tenim instruments gruixuts. Com més gruixuts són els nostres instruments, més eines tenim per pensar la justícia, la moral, l'ètica i totes aquestes coses. I una altra cosa és que després ens trobem amb una altra persona que té una altra gruixudesa, i aleshores, i a vegades és contradictòria, i entrem en conflicte. Doncs els alemanys i els francesos a la Segona Guerra Mundial, o a la Primera. I aleshores aquí sí que hem de fer una feina de buscar un espai thin, un espai prim, que ens permeti no matar-nos, que ens permeti no ser cruels els uns als altres, que ens permeti... Però tots sabem que aquest espai thin, aquesta ètica mínima, aquesta racionalitat que ens permet relacionar-nos, és només una manera de no matar-nos. No és res més que això. Ell diu un modus vivendi, és una manera de viure, però això no és una cultura, no és una justícia, no és una moral, no és una ètica en el sentit fort. És a còpia de conviure amb aquestes normes primes que pel nostre frec a frec
anem construint una altra gruixudesa, i en aquesta altra gruixudesa és on hi ha un espai on la justícia fa sentit, on la moral fa sentit, on l'ètica fa sentit, on la racionalitat fa sentit. Això per què ho dic? Perquè la pregunta, hi ha una manera catalana de veure el món? La resposta és, òbviament, sí, perquè la catalanitat és una forma de gruixudesa. I per tant, nosaltres, que som llançats al món a l'interior de la catalanitat del segle XXI, que vol dir amb diversitat nacional, amb diversitat ètnica, amb diversitat religiosa, amb diversitat... No és monolítica, com dèieu abans, sinó que és una gruixudesa calidoscòpica, si voleu, però això ens condiciona d'una manera clarament òbvia a l'hora de veure el món. Això passa molt quan viatges a l'estranger i la teva perspectiva sobre el món xoca permanentment amb les gruixudeses dels altres, i és quan et fas conscient de la quantitat de coses que portes arrossegant a l'interior de la teva cultura. Ara, abans he dit, sí, aquest és el problema perquè és inevitable, la teva gruixudesa no la pots deixar enrere, no existeix, el seny no existeix, o sigui, no existeix la manera d'arraconar la teva manera de veure el món, i sempre te la trobes, i per això, per molt que ens intenten domesticar, ens surt de manera natural no ser domesticats. Per això faig un apunt aquí una mica demagògic, però crec que fa sentit. El gran problema de la política catalana dels últims 5 anys és que els polítics catalans van creure que aquesta gruixudesa no existia, i aleshores van posar un referèndum d'autodeterminació al centre de la societat pensant-se que no aniria enlloc, pensant-se que no passaria res. Però tu no pots anar a Catalunya i posar un referèndum d'autodeterminació al mig de la plaça pública sense que et desmadri el país, perquè encaixa perfectament amb la visió catalana de veure el món, que és fruit dels nostres conflictes, de la nostra sang, de les nostres guerres, la nostra sang vessada, vull dir, no de la sang que portem a dins, sinó la vessada, fruit de les injustícies i de les justícies, d'una idea del món. I per tant, i per això és pel mateix motiu que els altres van dir a por ellos, perquè és inevitable, és com són gruixudeses que s'enfronten. Ara, pel mateix motiu, no hi ha una manera catalana de veure el món, i aquest és el problema, és perquè tu pots tallar l'individu a diferents nivells. Pots dir, hi ha una manera cristiana de veure el món? Sí, tots els cristians del món tenen una manera cristiana de veure el món. Hi ha una manera no cristiana de veure el món? Sí. Hi ha una manera mediterrània de veure el món? Correcte, hi ha una manera mediterrània. Hi ha una manera occidental de veure el món? Sí. Hi ha una manera democràtica de veure el món? Sí. Hi ha una manera fins i tot espanyola de veure el món que nosaltres incorporem a la nostra gruixudesa? Correcte. Hi ha una manera unió europeista de veure el món, diferent de quan no hi havia la Unió Europea? Correcte. I pots anar tallant, hi ha una manera de gènere de veure el món? Correcte, hi ha una manera d'orientació sexual de veure el món? Correcte, hi ha una manera... I vas tallant, i al final vas tallant totes les situacions en les que et trobes, aquesta cosa interseccional, vas seccionant, i al final què et queda? L'individu. Jo, Jordi Graupera, sóc un individu de 40 anys, hi ha una manera de 40 anys de veure el món? Us asseguro que sí. Tinc 3 fills, hi ha una manera de veure el món de la gent que tenim 3 fills? Sí. Catalana, bla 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 bla, i per tant al final et queda l'individu. Hi ha una manera només meva de veure el món? Sí. Aquí la qüestió fonamental és si d'aquestes seccions, perdona que m'allargui tant, de les seccions aquestes que tu talles, quines tenen un pes i quines no, i per fer què tenen un pes. Per tant, la pregunta, hi ha una manera catalana de veure el món? És una pregunta que obliga a dir per fer què? Hi ha una manera política de veure el món que està influïda pel fet que som catalans? Hi ha una manera operativa que ens permet avançar en la justícia, avançar en el pensament, avançar en la literatura, avançar en la cultura, avançar en la felicitat, que té a veure amb la nostra catalanitat? O la nostra catalanitat és només patiment, sensació d'ofec, repressió, buidor intel·lectual... Doncs, i aquí és on entra Pujols, perquè Pujols el que està intentant fer és dir-nos hi ha una manera catalana de veure el món que té un impacte en la manera com entenem tot, és a dir, la ciència universal, que al final ell diu que la manera catalana de veure el món és una manera molt científica de veure el món, molt de la ciència contemporània, diguem-ne, encara que faci servir la paraula ciència de manera ambigua. I ell respon que sí, i per respondre que sí fa dues coses, que una la fa el concepte i l'altra la fa en aquest llibre. En el concepte ell ens diu, si tu agafes aquest territori que anomenem Catalunya, o aquesta llengua que anomenem català, i mires qui ha escrit què en aquesta llengua, pots reconstruir una tradició de pensament que es pot veure que va reapareixent i que la pots anar veient, sempre com allò dels il·lustres enterradors, sempre rebrota i sempre reapareix. I aleshores ell diu, podem reconstruir una forma de pensament que ens serveix per continuar pensant.
Bé, això té el seu interès arqueològic, històric, historiogràfic, té interès. Ara, aquí, quan fa el canvi de català a occità, ell diu Descartes i Comte en el pensament occità, intenta demostrar que el pensament de Descartes i el pensament de Comte són de la tradició occitana, ell diu l'Occitània del nord, que és la que hi ha a França, i l'Occitània del sud, que és la que és Catalunya i el País Valencià i les Balears. I en el cas de Comte, ell repeteix el cas de la concepció, el cas de la ciència catalana, ell diu Comte, que és un senyor nascut a Montpeller, que per tant és occità i que per tant és d'aquesta terra i és d'aquesta llengua o d'aquestes llengües i és d'aquesta tradició i per tant el seu pensament només demostra que Ramon Llull tenia raó i que es concreta en l'obra positivista de Comte. Però en el cas de Descartes ho fa al revés, i a mi això em sembla que és el més interessant, perquè Descartes clarament no és occità, no és geogràficament occità, no pots dir va néixer a Occitània, no pots dir va conèixer l'occità, no pots dir res de tot això. Ell el que diu és occità perquè el seu pensament és antifrancès. És a dir, el pensament de Descartes és completament diferent al pensament de França, i fa una anàlisi molt brillant del pensament francès, i diu Descartes, en canvi, reprodueix la influència de Ramon Llull, la influència de Sibiuda, la influència dels autors que han recollit la tradició nascuda a la terra catalana. I per tant, la catalanitat ja no és aquell pensament que surt d'una determinada terra i en una determinada llengua, sinó que la catalanitat o l'occitanitat és un determinat tipus de pensament concret que rebrota i es reprodueix en d'altres pensadors, siguin occitans o no. I per tant, ja no esdevé el resultat ja no és una filosofia nacional, ja no és una filosofia que parteix de la nació, sinó és al revés. És una forma de pensament que allibera altres persones a viure d'una manera millor, a pensar d'una manera millor i a acostar-se d'una manera més veloç a la veritat. I això és el que és, diguem-ne, interessant d'aquesta última evolució, perquè és una evolució que el que està dient és que, tot i que ell encara aquí fa l'afirmació de la filosofia de la geografia, ell diu, hi ha la filosofia de la història, que diu la història s'entén d'una manera i tal com entens la història acabes pensant, no és només que la història t'influeixi, sinó depenent de com tu entens la història acabes pensant d'una manera o d'una altra diferent. I ell aquí diu, també existeix la filosofia de la geografia, que és allà on has nascut, allà on has viscut, el teu paisatge, el teu clima, la teva llengua, tot això, que és el que deia Rorty i Walzer, influeix la teva manera de veure el món. Ell ja li fa la volta i diu, i al final el destil·lat tradicional que apareix en aquesta tradició influeix en els altres de tal manera que es transformen en occitans, de tal manera que Descartes és occità no per naixement, no per geografia, no per clima, no per llengua, sinó perquè està més a prop de la veritat que ha aparegut a Occitània. I ja està, perdoneu. Això és el rotllo. Contrari, sembla molt interessant la manera com ho has plantejat, o sigui, és magnífic. Tu fem el seminari aquest quan vulguis, amb els alumnes que faci falta. Aquest llibre, la veritat que és un llibre que val molt la pena. No sé, o sigui, a mi em sembla que crec que sí, que l'has clavat bastant i que efectivament Francesc Pujols en aquesta segona part, diguéssim, del seu pensament sobre la catalanitat de la filosofia fa un pas més i dona independència de la seva terra. El que passa és que, esclar, això, almenys a mi personalment, tampoc no sé què en penses tu, Alba, em fa replantejar la idea de dir, no sé fins a quin punt, en el moment en què la filosofia catalana esdevé, per dir-ho així, una corrent independent del seu lloc de naixement, que podria estar, ell diu, Catalunya o Occitània, acaba sent rellevant, que sigui catalana, no? I això és interessant també en el sentit que Francesc Pujols, ja des del primer llibre, des del concepte general de la ciència catalana, planteja una distinció entre la filosofia nòrdica, en diu ell, i la filosofia septentrional, que vindria a ser la filosofia del nord d'Europa contraposada no només a la filosofia mediterrània, diguéssim, dels pobles mediterranis, sinó que inclou fins i tot el món jueu. Perquè fixin-se que és curiós, Francesc Pujols tenia present el judaïsme com un paradigma gairebé filosòfic. Ell diu, allà hi posen la fe i la mitologia per davant del pensament racional. I els nòrdics, diguéssim, els nord d'Europa, seria al revés. Posarien la raó per davant de la fe, de la mitologia, de la irracionalitat. I en canvi, ens diu Francesc Pujols, a Catalunya, ell diu, seria el punt dolç, geogràficament, en la qual aquestes dues visions, la nòrdica i la jueva, la septentrional, tindrien un punt i en què veurien que efectivament la veritat consisteix a pensar racionalment sobre la realitat
sobre el qual la realitat, ell diu, sobre la qual ens parla la religió. I no és en va, que això també és una de les qüestions que a vegades surt de Francesc Pujols, que de tot plegat en va acabar concloent una religió. Francesc Pujols va fundar la seva religió pròpia i en va dir la religió catalana. Igual que el senyor Comte. El senyor Comte és molt conegut per la seva aposta per al positivisme, però al final de la seva vida, i jo penso que això influeix en Pujol, segurament el Comte més del que almenys aquesta obra ho posa de manifest, també va crear el que ell en va dir la religió de la humanitat, que venia a ser doncs, també una mena de religió per agermanar totes les grans diferències. Passa que tenia una visió una mica autoritària, totalitària, la visió de... Però Francesc Pujols no, té una visió diferent. I la religió catalana de Francesc Pujols, que té un ritual, una mena de missa, inclús, que diran, això sembla molt excèntric, però no ho és tant, va arribar a ser representada al Museu Dalí de Figueres l'any 86. El Dalí la va voler fer representar. I per què dic això? Doncs perquè en la línia que estaves comentant-ho, la religió catalana, ell diu, acabarà sent la religió del futur. Per això els catalans ho tindrem tot pagat, etc, perquè hem descobert la veritat. I ell li diu a aquesta religió, que no deixa de ser una mena de cúmul de les conclusions de la filosofia de Francesc Pujols, és a dir, les conclusions pràctiques en religió, diu, li continua dient catalana perquè efectivament ha sigut gràcies al té els orígens, té les arrels en la cultura catalana, en Ramon Llull, en Sibiuda, etc. Però clar, catalana, és a dir, una cosa hauríem de fer la distinció entre l'origen, que és català, i després aquesta independència que ell li va donant a partir d'aquí, no? Sí, però deixa'm només matisar una mica això, perquè jo no voldria ara aparèixer com que he negat la catalanitat de tot això. Jo crec que ella està dient una cosa que és bastant veritat, que és que les forces en conflicte donen eines. I la catalanitat és una força en conflicte i l'occitanitat, per això creu ell hi veu coses en comú. Són unes forces en conflicte contra la francesitat i l'espanyolitat. No? I la francesitat i l'espanyolitat no és només que siguin uns fills de sa mare que et toquen els ous, sinó que són, diguem-ne, concrecions de l'aproximació a la veritat que són falses i que la història demostrarà que són falses, que la manera francesa de veure la raó és una manera que no és més que un complexe d'inferioritat amb els alemanys, que és el que diu, i que la manera espanyola de veure la vida és una manera subsidiària de tots els altres pobles, perquè li és igual la raó, al castellà li és igual la raó, només li interessa la religió. No? I aleshores ell diu, aquestes dues maneres de veure el món, aquesta manera alemanya afrancesada, ell diu que els francesos són els únics que s'han pres seriosament a Kant, que em fa molt de riure amb això, que té raó, i aquesta manera de veure el món és una manera fracassada, que acabarà fracassant, això ho diu al mig de la Segona Guerra Mundial, ho trobo brillantíssim, i la manera castellana de veure el món, que és una manera mandrosa filosòficament, però diguem-ne autoritària religiosament, i per tant l'únic que queda l'única força viva que queda és una força que està entremig d'aquestes dues visions, que és l'occitana, dels occitans a la francesa, dels occitans a l'espanyola, que són els catalans, i que són un conjunt d'instruments que pots agafar en Llull, en Sibiuda, en Balmes. La lògica fa de Balmes és clarament hiperbòlic, o sigui, és clarament que dius, què dius, tio? Saps? Però això permet dir, aquí hi ha una cosa que punxa, i que punxa prou, i que està prou connectada amb veritats de fons, com per desmuntar el gran malentès de la cultura europea que és França i Espanya. Sí, però realment aquesta visió de la filosofia, de la catalanitat de la filosofia, tu comentes que aquesta mena de fons identitats es construeixen en el conflicte, però aquesta mateixa filosofia, la catalanitat de la filosofia també es construeix en conflicte amb altres catalans. I això també m'agradaria emfatitzar-ho. Vull dir, en el fons no deixa de ser un cherry picking, és a dir, han anat escollint els que bonament els ha semblat que corresponien més al seu discurs construït a priori. Però aquesta manera catalana de fer filosofia, això és que es construeix en contraposició amb maneres més arrauxades de filosofar, dirien ells mateixos, amb visions més revolucionàries, amb visions més atees, amb visions més tal, amb visions més qual. Però en Pujols no.
Home, en Pujols fa el seu propi cherry picking, efectivament. No, això sí, que ell fa el cherry picking, sí, però vull dir que ell no tria justament... El seu panteó no és el panteó dels assenyats, és un panteó que el seu cherry picking el fa per un altre motiu, no el fa amb aquesta divisòria revolucionaris no revolucionaris, sinó que els fa depenent de si estan més a prop d'una visió, bueno, doncs això, en conflicte amb les altres visions o no, no? Però a l'hora de la veritat, si acabes llistant els autors que considera que formen part de la seva genealogia, no s'allunyarà tant el que diria un mossèn Salvador Bové, per exemple. Per tant, sí que s'està deixant molta gent que de fet participa molt més dels debats europeus i que ell no té precisament en compte. Jo al principi parlava de Pompeu Gené, amic personal de Littré, molt vinculat al positivisme, i és un personatge que Pujols en passa així de costat, en diu 4 coses a Francesc Pujols per ell mateix i poca cosa més. Per tant, jo això voldria enfatitzar que de fet també es construeix en conflicte amb altres. Però vull dir, a mi, no sé, vosaltres en sabeu més, però... No, collons, gràcies... Però a mi em fa l'efecte que ell, el que no menysprea, però el que ignora, és aquells pensadors que li sembla que reprodueixen els pensadors dels altres, els pensaments dels altres, no? I que un filòsof de 1874 que estigués reproduint el que deien els francesos en aquell moment no li interessa, o els espanyols, o els alemanys, o els anglesos. A ell li interessa el filòsof que ha aconseguit... Quan ell elogia Balmes, per què l'elogia? Ell l'elogia perquè li sembla que ha aconseguit combinar una aproximació racional al món i alhora una resistència a Kant. Que ell ha aconseguit resistir a Kant, perquè clar, altrament com el defenses a Balmes, no? A veure, que el criteri està bé, és un bon llibre, però és un molt bon llibre, però és veritat que a Balmes li preocupa ressuscitar el catolicisme intel·lectual resistint a l'hiperracionalisme del XIX, no? O sigui, resistint al que estava passant al XIX al seu entorn, no? I que en aquest sentit a Pujols li interessa aquesta resistència. I ell diu, està equivocat perquè encara és massa catòlic, no? I encara es pensa que el catolicisme és una religió que val la pena. Però li interessa que fos capaç de construir un sistema contra una hegemonia. Mentre que molts dels... perquè els lliurepensadors catalans de finals del XIX, que això es veu molt en el teatre, no? O sigui, els dramaturgs que són tots anarquistes, no? Que són tots anarquistes. Les Iglesias... Tots. Aquesta gent, sí. En realitat té raó que estan reproduint debats parisencs d'alguna manera, no? O sigui que d'alguna manera per resistir al pool de Madrid, no? Acaben reproduint gran part dels debats francesos, no? I a ell això li molesta, perquè li sembla que és una forma de submissió innecessària quan a la teva pròpia tradició tens instruments suficients per construir una visió que superi uns debats que en realitat ell considera que els altres en van endarrerits encara respecte al que havia passat a Catalunya al Renaixement. No, jo a veure, d'alguna manera, ara em sembla que teniu raó parcialment en dues coses. Jo crec que, efectivament, Jordi, crec que tens raó en què, efectivament, ell utilitza això encara que sigui com gairebé com una eina política, ni Espanya ni França, països catalans, en filosofia també, i efectivament busca eines teòriques pròpies per combatre aquestes dues visions filosòfiques que a ell no li agraden. Com a filòsof busca una alternativa. Però sí que és veritat que em dóna la sensació que el panteó que deies m'ha agradat, no? Com ho deies, el panteó de filòsofs que trien, cap filòsof en el fons, en aquest cas, no està... es deixa treballar en la línia, una hermenèutica, al final és un treball hermenèutic que cada filòsof l'interpretarà d'alguna manera. I clar, Balmes, que és curiós perquè es va utilitzar Jaume Balmes, que nosaltres el coneixem més pel carrer Balmes de Barcelona moltes vegades que per al pensador, però a Espanya, al segle XIX i durant gran part del PIB, durant el franquisme, era el gran pensador nacional d'Espanya, espanyol, vaja. És curiós perquè ha estat reivindicat, va ser reivindicat per diguéssim, l'espanyolisme prefranquista, va ser reivindicat pel catalanisme d'abans de la guerra, i tota la part de l'església catalana el reivindicava com a propi, i després va ser reivindicat pel franquisme com a pensador propi espanyol. És a dir, què caram li passa a Balmes? En què quedem? Roman. Pujols. Ja sé que el debat no és sobre Balmes, però entrem un moment a Balmes, perquè crec que explica coses, també explica la posició de Pujol, no? O sigui, Balmes és una persona que escriu en un moment en què el nivell d'alfabetisme, el nivell d'analfabetisme a Espanya és el d'Afganistan avui. Sí. Vale? O sigui, vull dir, per situar-nos, diguem-ne, no? I per tant, qui estava llegint Balmes? Estava llegint Balmes
els notaris, bueno, encara no n'hi havia gaires, però els advocats, els funcionaris, la gent que llegia diaris. La gent que podia llegir diaris era la mateixa gent que clergues, per tant, i a Catalunya els industrials. Tu agafes el Criterio és un llibre pensat per explicar-li als catalans per què està bé ser industriós i no ser un abrandat. I aleshores vigileu amb això, feu allò, no siguis ostentós, no et passis, no siguis avariciós, no siguis superb, no siguis vanitós, hi ha tot un... sigues raonable, no cal que siguis racionalista, no cal que siguis un intel·lectual, però sigues raonable. És una cosa molt rawlsiana en realitat, és una cosa molt del moment estadístic del 19, de dir l'estadística importa, la raonabilitat importa, diguem-ne. La raonabilitat és el punt mig, Llavors tu tens raó que el catolicisme l'incorpora i de fet Balmes l'any 40 escriu, 1840, escriu contra els separatistes que estan bojos, cosa que és prova que existien. Quan es diu és prova que existien i per tant Balmes és l'autor que diu calmeu-vos, diguem-ne, separatistes abrandats, calmeu-vos. I aleshores, quan arriba el franquisme, pel franquisme és perfecte Balmes, perquè és l'instrument perfecte per dominar la gent, per dir-li a la gent, veieu com el vostre pensament és de gent que no s'enfronta a l'Estat, que no s'enfronta a l'estatus quo, que no s'enfronta a la història, que no s'enfronta a la religió, sinó que s'acontenta. Jo sempre explico que a casa meva el meu avi feia llegir, cada nit llegien el Criteri en veu alta a casa meva. Hòstia puta. O sigui, els meus oncles a la nit llegien el Criteri en veu alta. Ell deia que era per practicar la lectura en veu alta, però al final era el Criteri. El que cal és el discurs. Però al final era el Criteri. Després d'aquesta... Però deixa'm acabar l'argument només. El que passa que, com que Balmes no deixa de ser català, i Balmes, en realitat, a l'interior del seu pensament hi ha aquesta resistència de la que parla Pujols, perquè els espanyols no estaven fent això. La resposta dels espanyols al racionalisme és un retorn a Suárez. Sí. És un retorn a l'escolàstica. No és la cosa moderna que està fent Balmes, però és un modern, amb totes les lletres. I aleshores, clar, què passa? Que el dia d'avui, qui està reivindicant Balmes? La gent de Vic està reivindicant Balmes. I no pas perquè siguin beats, sinó per altres motius. Què vol dir això? Que el que li interessa a Pujols de Balmes és el que és irreductible. I el que és irreductible no és el seu conformisme, el seu conservadorisme, el seu espanyolisme, el seu catolicisme, no és res d'això, sinó que és el moment en què una intel·ligència superior, perquè clarament era una intel·ligència superior, veu el món, està en contacte amb els debats filosòfics i diu aquí hi ha un camí que no és de ningú més i que només és nostre. I s'adapta políticament al que faci falta, però hi ha una catalanitat de fons que és irreductible. Jo crec que això és el que li interessa a Pujols, estan d'acord amb tu que deixa de marge tots els revolucionaris del moment. Hauríem d'anar acabant perquè se'ns acaba el temps. Llavors, podríem dir que el pensament català és com aquell poblet gal irreductible que no es deixen amb els romans i que... No, el pensament català és l'imperi. O sigui, és al revés, no? O sigui, el que ens ensenya Pujols és que no és veritat que el pensament català sigui un localisme d'una gent que resisteix al domini dels forts, sinó que el pensament català com a pensament, una cosa del poble, però el pensament com a pensament és imperial. És un imperi que arriba fins a Descartes, és un imperi que arriba fins a Leibniz, és un imperi que arriba fins a Roma a través de Balmes, és un imperi que arriba fins a Àfrica, és un imperi que està als Estats Units. És a dir, el que ens està dient és deixeu de veure's a vosaltres mateixos com el poble gal i comenceu a veure's a vosaltres mateixos com les forces del bé que estan a punt d'alliberar el món dels errors del segle XX. Deixem aquí, doncs. Wow, ese l'has vist, la bateria.